Des d'ara i fins que acabi la collita a l'agost, tots els caps de setmana se celebra a Subirats, a l'Alt Penedès, el Mercat del Préssec d'Ordal. En aquesta zona, el terreny calcari i de secà dona un tipus de préssec amb els sucres més concentrats. Veieu, aquest és el préssec d'Ordal, que està cultivat aquí al secà, amb una terra calcària argilosa. Pràcticament és l'únic cultiu del món, no hi ha cap préssec que es cultivi al secà i per això té aquestes qualitats gustatives que el fan únic. Són només una vintena de pagesos de Subirats i Avinyonet, a l'Alt Penedès, els que conreen aquests préssecs al peu de la Serra de l'Ordal. Unes terres eixutes on s'han adaptat molt bé fins a una dotzena de varietats. És una fruita artesana, perquè es cull amb caixeta petita, no amb caixots grossos, perquè collim un punt de maduració òptim. Llavors, doncs, la gent, aquest préssec està collit del dia abans, o sigui que en 24 hores arriba al consumidor. I amb aquest punt òptim, doncs, ja la maduració ja l'ha feta a l'arbre. És un bon any de préssecs d'Ordal. La collita és un 10% superior a la de l'any passat i s'ha avançat un parell de setmanes. Cada cap de setmana, des de demà fins a finals d'agost, quan s'acabarà la producció, el préssec d'Ordal es podrà comprar directament al pagès en la fira que s'organitza a Sant Pau d'Ordal. Es vendrà a un preu d'1,5 € a 2,5 € al quilo, com l'any passat. Qui s'acosti al mercat també podrà tastar aquest maridatge entre el préssec d'Ordal i el cava, dos productes del Penedès de gran qualitat i encara poc valorats.